L'altre dia vaig tenir un somni. Era una visió d'un món ple de gent. Tothom reia, tothom ballava i tothom flotava. Havíem vingut sols per escoltar la nostra música. Hi havia gent amb els ulls tancats, somreien i semblava que formessin part d'un tot immens. Homes i dones, petits i grans, miraven la màgica situació. Quan vaig despertar, em vaig adonar que volia viure situacions similars, que volia conviure amb aquella gent, amb aquell poble. Tot allò era l'essència de la meva existència. I encara ara, a dia d'avui, segueixo buscant la manera de sentir constantment tota aquella energia.